Un poema que popularitzà fa unes dècades Raimon, que ho cantava i era molt abegalis. Jo també he fet el meu peroplasme dels diners i he agarrat aquell poema d'Ansat de Turmeda i l'he intentat actualitzar. Perdoneu el to massa popular i bé, ara vos el dic. Diners compren les voluntats dels polítics, dels deshonrats, dels estúpids, dels abocats, en la gran farsa. Diners fan mal, diners fan bé, diners fan l'home corrupte i el fan solidari també, segons qui els usa. Diners faran especular a la muntanya, a la vall, a l'horta o a la mar els rajolaires. Diners fan guerres als emmurs i torturen i es tornen muts. I la premsa, el gran banyut, la veu de l'amo. Diners de negocis il·legals, de drogues i de putes escals, uns bons paradisos fiscals al seu servici. Diners propietaris del món, de la vida i de la mort són el gran poder en el seu tron. Diners joem-los. Si tu diners vols amuntegar, has de tindre, amic, ben clar que els escrúpols t'has de guardar en esta vida. Com formigues fanàtiques, laborioses, han bastit la seva llar entre nosaltres. Amb els incaus conformaran una majoria i la raó de les urnes els donarà la força i el poder, la llicència i la immunitat per a coartar la llibertat. Aleshores posaran en ordre el pensament, la ciència, la societat desencaminada, elevaran el dogma per damunt de l'individu, perquè ells tenen una veritat, la veritat, i desfaran en la foguera del castig i de la penitència tot verb escèptic, crític, irònic, plural. Serà una tasca ardua nascuda de la paraula d'un Déu que ens va crear pulcrament vestits, asexuats com els àngels, incapaços d'actuar en llibertat, éssers addictes al caos i al mal. Un temps per al govern dels puritans. Les cadenes que ens reserven ens ompliran de goig i la felicitat tindrà la cara dels idiotes. Germà, fuig d'aquell que diu que ha aconseguit atrapar amb l'oscura xarxa del seu intel·lecte una veritat i la vol compartir. Dubta, no refies, ja que exigirà que aquesta siga una nova llei que tots hem d'assumir i de complir. Junt a la seva veritat, pretén alçar l'edifici del seu poder perquè tots restem immòbils sota la seva ombra. El poema li dedica a Federico Jiménez Los Santos, no? Vas passar per la petita pàtria que en solitud havíem anat reconstruint entre les runes del dolor i la cendra de l'oblit, amb la salobror dels mots, amb el vellut i la tendresa d'una estima veraç i transparent. T'invitarem a entrar, a seure't en taula i vàrem disposar-lo tot per compartir amb tu el nostre pa i el nostre vi. No en tingueres prou de ser acollit com un mes, i aviat la bravura del guerrer, del conqueridor, s'esbossà com un coltell en el teu esguard, i la crueltat amarga de la bota que trepitja la llibertat es vessà com una bava espessa i verda dels teus llavis. Et portares com un mes de la llarga nissaga de porcs de la qual provens. No vull saber res de tu, però irremediablement ens sorpegue cada dia amb les defecacions i vileses que vas deixant per tot.